Des de l'any 1994 s'han fet diverses excavacions al jaciment del Born, la més important, la de l'any 2001-2002. Tot i que s'ha fet molta feina i s'ha estudiat molt els materials exhumats, ens trobem en què el 60% del jaciment està intacte, tal com el van deixar els seus habitants el 1717. Amb el programa ArqueoBorn volem tornar a excavar el jaciment del Born per saber com eren aquestes cases en els seus diferents moments històrics. Penseu que les cases tenen 400 anys d'història.